nostra a tots, benvinguts, i sobretot a una família molt especial el dia d'avui, com és Juana, Pablo i Fernando, en el qual el motiu d'estar així és nomenar a títol pòstum a Fernando Lluch, fill adoptiu de la ciutat. Per tant, ara la secretària farà lectura de la proposta. Ple municipal extraordinari, dia 8 d'abril. Únic punt, nomenar a títol pòstum a Fernando Lluch Gutiérrez, fill adoptiu de Cullera. Vista la moció que presenten tots els grups polítics al ple de l'Ajuntament de Cullera, perquè a títol pòstum es nomene Fernando Lluch Gutiérrez, fill adoptiu de Cullera, després de la seva lamentable i inesperada pèrdua. Atès l'esborrany de l'acta de la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament, celebrada el passat 27 de setembre de 2011, que va aprovar per unanimitat l'esmentada moció. Atès que els diferents grups municipals entenen que és de justícia el reconeixement de Fernando Lluch com a membre del Gabinet Psicopedagògic Municipal i treballador d'aquest Ajuntament per tota la seva tasca realitzada, la seva implicació, entusiasme i esforç al llarg de tota la seva trajectòria professional, no sols en gran qualitat i quantitat d'intervencions socioeducatives a Cullera, sinó també a les comarques de la Ribera del Xúquer. Atès que el treballador Fernando Lluch ha sigut sempre un referent molt important per a tots i cal destacar del seu treball la seva responsabilitat, entusiasme, iniciativa, implicació, les seues ganes d'innovar sempre en tot el camp socioeducatiu i la seva disponibilitat per a tota la ciutadania. Sense cap dubte, ha deixat reflectit d'una manera directa el seu objectiu més important, que era treballar per una millor qualitat educativa i vida de les persones. Atès que al llarg d'aquests anys la seva labor en la societat educativa ha sigut impecable, important i necessària, ha demostrat ser una persona exemplar i plena d'uns grans valors humans. Atès que Fernando Lluch, treballador d'aquest Ajuntament, va iniciar la seva tasca com a psicòleg del Gabinet Psicopedagògic Municipal de Cullera l'any 85 i va destacar en tot moment la seva excel·lència en la trajectòria professional i personal que va desenvolupar en el món educatiu a la nostra ciutat. Atès que l'Ajuntament de Cullera ha de velar pel record i el reconeixement d'aquelles persones vinculades a la nostra ciutat que per la seva trajectòria professional i personal destaquen o han destacat en algun moment de la seva vida, i que l'Ajuntament considera necessari el ben merescut reconeixement de nomenar Fernando Lluch Gutiérrez, fill adoptiu de Cullera, atès que l'expedient número 774 de 2012 compta amb el currículum vitae ben documentat i l'informe tècnic al respecte elaborat pels membres i companys que conformen el Gabinet Psicopedagògic Municipal, que diu, extractadament, Fernando Lluch Gutiérrez, llicenciat en Filosofia, en l'especialitat de Psicologia, va néixer a València el 13 de maig de 1956 i va iniciar la seva tasca com a psicòleg del Gabinet Psicopedagògic Municipal de Cullera en l'any 85. El nostre company, com a membre del gabinet i treballador de l'Ajuntament, ha sigut sempre un referent molt important per a tots. La seva labor i les seues ganes d'innovar en la societat educativa resultaven importants, necessàries, alhora que estaven plenes d'uns grans valors humans. Fent un recorregut pel seu currículum, es pot apreciar clarament tota la seva gran trajectòria professional i és on queda reflectit de manera directa el seu objectiu més important, que era, sense cap dubte, treballar per a millorar la qualitat educativa i, com a conseqüència, millorar la qualitat de vida de les persones. En els seus 26 anys de treball i de servicis a l'Ajuntament de Cullera hi ha tota una extensa trajectòria professional, personal i de servicis, tals com ha estat 26 anys com a psicòleg en el Centre Lluís Vives, atenció de l'Escola de Formació de Persones Adultes, coordinador del Programa de Garantia Social i, posteriorment, Programa de Qualificació Professional Inicial, atenció a l'Escola Infantil Municipal, atenció a adults, coordinador de totes les jornades educatives de Cullera,
Autor de diverses comunicacions presentades en les jornades educatives, membre dels Consells Escolars Municipals, membre del Comitè d'Empresa com a representant sindical. Més enllà de la seva tasca a l'Ajuntament de Cullera, va prestar els seus servicis com a col·laborador en el telèfon de l'Esperança durant un any, membre consultor de la Comissió Deontològica del Col·legi Oficial de Psicòlegs de la Comunitat Valenciana, de 1994 a 2011, membre vocal de la Junta Permanent de la Comissió Deontològica del Col·legi de la Comunitat Valenciana, del 2006 al 2011, membre assessor de la Junta de Govern del Col·legi Oficial de Psicòlegs de 2004 a 2011, membre del Comitè Científic de les terceres jornades dels gabinets psicopedagògics municipals organitzades pel Col·legi de Psicòlegs de la Comunitat Valenciana, membre de la Comissió d'Intervenció Municipal del Col·legi, membre revisor del Comitè Editorial de la revista Informació Psicològica del Col·legi, membre del Comitè per a la Constitució de l'Associació Professional de Psicòlegs i Pedagogs dels Gabinets Municipals, on Fernando va ser un dels fonaments primordials per al naixement i funcionament de l'associació i un referent per a tots. Professor de la Universitat Catòlica de València de 2008 a 2011. A més, va desenvolupar una extensa formació que va desenvolupar com ara coautor en projectes d'innovació educativa, autor d'articles publicats en diferents llibres d'àmbit local i revistes, autor de comunicacions en congressos i jornades. Dins de la seva trajectòria professional i personal, interessa remarcar al nostre company Fernando com un humanista en l'accepció més ampla del concepte, com a persona que es posava al servei del món educatiu i de les persones per a fer possible la millora en la qualitat de la vida d'aquestes. El nostre company va contribuir de forma determinant amb una gran quantitat d'intervencions socioeducatives, no sols a Cullera, sinó també a les comarques de la Ribera. Els 4 àmbits de treball més significatius que podrien destacar-se són l'escolaica, com el marc d'actuació més visible del seu treball. Moltes són les famílies i el professorat que es van enriquir de les seues actuacions. Dins de l'escola plantejava reptes d'innovació educativa al professorat, s'implicava en les tasques educatives i anava fent partícip al professorat del seu convenciment de la necessitat de que les escoles en general foren inclusives. A l'escola sempre va ser un referent molt important per als mestres i per a les famílies que atenia. El seu talent humanista feia que la seva tasca fora realment transformadora i que possibilitara una millora de l'educació de Cullera. En aquell lloc va cristal·litzar el seu convenciment per una escola inclusiva i no segregadora. Una realitat que compartia amb les seues companyes del gabinet i que transmetia al claustre d'aquest centre. Gràcies a això, el propi claustre va començar a pensar en la realitat d'una escola inclusiva i avui l'escolaica és comunitat d'aprenentatge, en sessió celebrada en l'Assemblea al maig del 2013, i un referent per a moltes escoles, no sols de la localitat, sinó també de fora del municipi. Un altre àmbit eren les jornades educatives dirigides al professorat de dins i fora de la localitat, dutes a terme des del curs 1999-2000 i es realitzaven de manera periòdica pel Gabinet Psicopedagògic Municipal, de les quals el nostre company era el motor i coordinador d'aquestes. Unes jornades en les quals es tractaven temes diversos i de màxima actualitat, sempre comptant amb exponents d'alt prestigi dins del món educatiu. Cada tema de les jornades era cuidadosament estudiat per a respondre a les necessitats de la comunitat educativa. Les primeres, convivència a l'aula. Les terceres, nous reptes de la diversitat, educació compensatòria. Les quartes, l'aprenentatge de les llengües en una societat valenciana multicultural. Les quintes, estratègies per a un aprenentatge interactiu de la lectura i escriptura. Les següents, la innovació a les aules, la innovació a l'aula entre l'obligatorietat i la necessitat professional, família, escola, junts per a créixer, units per a aprendre, aprendre per a la vida, l'ús de les competències bàsiques al segle XXI, una escola per a saber i per viure sense exclusions, nous reptes de la docència per a l'escola del futur i, per últim, deixar preparades les que serien les jornades educatives L'escola que aprèn, que resultaren ser un homenatge a ell mateix. Fernando Lluc Gutiérrez dia en la seva llengua materna: no olvidéis jamás que cuando se eligen profesiones como las nuestras, estamos obligados a aprender constantemente y a disfrutar aprendiendo hasta el último de los días. Solo así se tiene sentido. I així ho va fer. Va aprendre i a facilitar l'aprenentatge a tothom fins a l'últim dia, el 13 de juliol de 2011. Va deixar al poble de Cullera un model de formació amb doble direccionalitat,
de l'experiència cap a la reflexió i de la reflexió cap a l'aplicació pràctica de les idees exposades. El tercer àmbit era l'atenció als adults, on es veia un professional i una persona propera. Moltes persones milloraren la seva vida gràcies al seu assessorament i a l'aplicació de tècniques terapèutiques. I el quart àmbit, els programes de garantia social o programes de qualificació professional inicial, on no fou menys important la seva actuació, que des del curs 94-95 començaren a Cullera i van ser dirigits a jovents que, havent finalitzat la seva escolaritat, no havien obtingut el títol de graduat escolar i tampoc tenien preparació per accedir al món laboral. El nostre company Fernando tenia verdadera dedicació perquè aquests grups d'alumnes recuperaren la seva autoestima, cregueren en les seues possibilitats d'aconseguir la reinserció, tant educativa com laboral. I si bé revisada la seva labor professional, ja no ens queda dubte de que ha servit per a la millora del servei públic i ha tingut repercussió directa en els ciutadans d'aquell poble, és la seva faceta personal, la que seria també mereixedora de tan lloada distinció. El seu treball, com a treball vocacional, s'estenia més enllà de lo estipulat en la relació contractual en l'Ajuntament. Ell continuava treballant més enllà de l'horari. Sempre estava disposat a ajudar, a acollir o a acompanyar aquells que atenia. És per això que també era una persona àmpliament coneguda pels molt cullerencs, atesa la seva implicació personal i plena en el seu treball. La imatge que ens ve com a companys i companyes, així com molta gent que ell coneixia, era d'il·lusió pel seu treball, sempre afaenat, immiscuït en molts fronts a nivell local i més enllà, sempre amb un somriure en la cara i disposat a escoltar i a ajudar. Una persona propera en la que podies confiar i que s'estenia sempre la mà professional i humana. Com a companys, era molt usual escoltar-li la frase «tenemos que hablar», fent referència a nous projectes, nous treballs, o per abordar de forma conjunta problemàtiques familiars especialment greus. A partir de la seva lamentable pèrdua hem vist com les seues petjades han donat els seus fruits. S'ha de tindre en compte que la seva formació repercutia directament en la formació que proposava el professorat, en les seues actuacions al voltant de l'escola, en els projectes, en el model d'escola, actuacions que foren d'avantguarda en el seu moment. Aquestes actuacions han generat uns canvis importants a nivell educatiu a Cullera i a la Ribera inclòs, que és just per a Fernando veure'ls i reconèixer-los. Després de la seva pèrdua, es constata la rellevància que tenia com a persona en diferents mitjans de comunicacions, en el col·legi, en els diaris. Es va fer un homenatge per part de l'Escolaica el 24 del 10 de 2011 en l'Hotel Santa Marta, on assistiren molts coneguts, mestres, companys, inspectors, pares, mares, personal de l'Ajuntament i companys del col·legi de psicòlegs i amics. Finalment, sols queda expressar amb una frase que va escriure per als alumnes de la universitat, futurs mestres. No olvidéis jamás que cuando elegimos con profesiones como las nuestras, estamos obligados a aprender constantemente, a disfrutar aprendiendo hasta el último de los días, solo así tiene esto sentido. És tot el que els companys del gabinet psicopedagògic informen al respecte en compliment de l'informe que se'ls demana. Per tot això, la proposta a la comissió informativa i al ple és d'adopció del següent acord. Primer, nomenar a títol pòstum el senyor Fernando Lluc Gutiérrez, fill adoptiu de la ciutat de Cullera, per la seva tasca, la seva implicació, entusiasme i esforç que va realitzar al llarg de tota la seva trajectòria professional i personal en el món educatiu de la nostra ciutat i fer entrega a la família del títol acreditatiu en l'acte que tindrà lloc el dia 8 d'abril a les 7:30. Antes de passar a la votació, portaveus, si volen fer alguna intervenció. Senyor Mayor. Sí, señor president. Bueno, a Juana, a Pablo i a Fernando, donar-los la benvinguda, les gràcies a tots els companys. Bé que hi ha molts companys de professió, professors, psicòlegs, inspectors, que veig per ahí alguno, per ahí darrere. Donar-los les gràcies per estar així. Penso que avui és un dia molt important per a Cullera. Jo estava intentant recordar quan vaig conèixer a Fernando i no soc capaç de recordar el moment, però sí que me'n recorde l'última vegada que el vaig veure i vaig parlar amb ell. Curiosament va ser en València, en el seu gimnàs. Jo vaig anar a provar amb uns amics
i va ser dins del vestuari que em va dir «Jordi, què fas tu així?» I em vaig dir «Hombre, Fernando». Pues hasta fins i tot en aquest moment va aprofitar per a dir-me «Escolta, les jornades educatives d'enguany vaig a portar a esta, espere que vingues». Dic «Home, per supost, allí estaré». Fins i tot, i no us vull dir com estàvem en aquest moment els dos en el vestuari, no? Va ser fins i tot en aquest moment, i aquesta imatge jo penso que és la que ens tenim que quedar de Fernando. Penso que si algo de lo que s'ha dit en aquesta proposta és per a definir a Fernando és que és un humanista que tal vegada no ha pogut acabar la seva llavor en vida, però que sense estar viu la seva llavor està continuant i crec que algun dia se podrà acabar i podrem dir que gràcies a ell Cullera és una ciutat que és una comunitat d'aprenentatge, i no l'escolaica, sinó Cullera. Això té que ser el nostre objectiu. Jo no vull fer-ho més llarg perquè volia que la meva companya Sílvia, que sí que el coneguem més profundament que jo, sí que li diguera algunes paraules també a la família i als presents. Moltes gràcies. Bueno, bona nit a tots. Igual que Jordi, donar l'enhorabona a la família Juana, Fernando, Pablo i a l'altra família, que és la de Cullera, que veig així, alumnes, mestres, psicòlegs, i que som la família de Fernando de Cullera. Comencé fent-vos una confessió. Jo en aquest moment és un dels moments en què jo em sent orgullosa de Cullera i em sent orgullosa perquè anem públicament a reconèixer a Fernando Lluch com a fill d'aquest poble i acollir-lo dins la nostra ciutadania. A més, estic especialment orgullosa perquè el reconeixement en aquest cas és a una persona del món de l'educació i això té molt de mèrit. Té molt de mèrit perquè denota una sensibilitat per part dels cullerens cap a un servei de notable importància i de benefici per a la vida ciutadana, com és la tasca educativa. No és normal que es donen grans premis a gent del món de l'educació. Estem més acostumats a sentir-ho a esportistes d'èlit, a grans científics i a polítics inclús. A mi de Fernando Lluch m'agradaria només dir 3 coses de les moltes que podria dir en aquests moments. La primera és la profunda relació que tenia Fernando amb Cullera. És on ell va dirigir tots els seus esforços i és des d'on ell va divulgar totes les seues iniciatives. La segona cosa que vull dir de Fernando és el bon número de fets d'especial rellevància pels valors humans que expressen i que van incidir en millorar la vida de moltes persones d'aquest poble. Va ser un dels principals renovadors de l'activitat educativa a Cullera. Conceptes com la inclusió a les aules, l'atenció a la diversitat, el treball cooperatiu, la implicació de les famílies i el valor de la interacció, l'aprenentatge dialògic, la resolució de conflictes i l'educació permanent que defineixen l'avantguarda de la innovació educativa avui començaven ja fa uns anys a ser quotidians a Cullera de la mà de Fernando Lluch. La tercera cosa que vull dir de Fernando és la seva capacitat per a involucrar a totes les persones que tenia al seu voltant. Per a mi, aquesta és una de les característiques més importants de Fernando. Per a mi era, quan duia endavant i desenvolupava una iniciativa, ell era un líder, però era un líder humil, que dia jo, perquè buscava coprotagonistes. No era ell el protagonista de la iniciativa i del projecte que duia endavant, sinó que ens feia tots protagonistes d'aquest projecte. Això, passats els anys i després de perdre Fernando, si en el seu moment li donava el valor a aquesta característica de Fernando, avui en dia encara li la dona més, perquè entonces suposava que ens il·lusionava tot i les coses eixien endavant, però passats els anys aquesta característica ha fet que les persones que així ens quedàrem hem volgut seguir el seu legat, perquè ho consideràvem així, era un legat. I així veig moltes cares que avui en dia desenvolupen grans coses en aquest poble i fora d'aquest poble, tenint com a referent a Fernando. Avui a Cullera continuen desenvolupant-se una tasca educativa innovadora i referent en molts altres llocs fora del poble, fora de la comarca, fora de la nació, i inclús fora de la nació, a nivell internacional. Últimament hem estat en un congrés internacional
en València, on l'escolaica ha sigut un dels protagonistes. Un dels protagonistes. No estic dient que hem anat a veure, hem sigut protagonistes, hem estat en la taula d'experiències. I no fa molt, així han vingut gent de Corea a visitar com es fan les coses també en l'escolaica i més que res com a referent a altres que també es fan en altres llocs. Es fan coses en el doctor alemany, es fan coses en el PQPI, es fan coses en molts llocs. Tot això és gràcies a moltes persones que segueixen el seu exemple. Sense oblidar el referent de Fernando i la importància del seu llegat, com he dit abans, que és el més important que ens ha deixat Fernando. Molt bé. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. Bona vesprada a tots i a tots. Com no, agrair a la família la seva presència i encara que segurament l'homenatge es mereixia més abans, ha arribat en el moment just. Jo que he tingut la sort de treballar en ell des de la regidoria d'Educació i des del 99 començar les jornades que va proposar, corroborar tot el que s'ha dit en el seu currículum, crec que diu la veritat del que era la seva persona, però jo de tot voldria ressaltar i defensar, en aquest cas des de l'administració, des del funcionariat, tant de l'Ajuntament com d'altres administracions, la voluntat que tenia Fernando de fer l'educació com a servei públic, de formació de les persones i de xiquets sobretot. I en aquest cas concret, ell estava en l'escolaica on els dos dels meus fills han passat per les seues mans i la seva forma de veure la vida, de veure l'educació, la forma en la qual encoratjava als pares i a les mares i als polítics, en aquest cas, de que els projectes que ell proposava eren el millor per a desenvolupament personal, que així s'ha demostrat. Jo crec que és en el que ens tenim que quedar, perquè era tan gran el seu espírit i la seva humanitat, que feia que tots, dependentment del partit polític que foren governant, tots pensaven que era el millor per a la nostra educació i per al nostre poble. És a dir, remarcar aquesta forma de fer l'educació com a servei públic, que en aquests temps tirem molt de menys moltes persones. Jo crec que la figura de Fernando representaria sobretot això. Jo em quedaria en aquesta idea de que Fernando representava el que és l'educació, ben pura i senzillament això. Moltes gràcies. Molt bé. Senyora Hernández. Moltes gràcies, senyor alcalde. Benvinguts a tots. No pensava intervindre perquè crec que després del currículum tan brillant que ens acaba de llegir la secretària, poques persones poden quedar-nos totalment admirades davant d'una persona que ha sigut capaç d'arribar a tantíssimes persones, a tantíssims col·lectius i sobretot en tantíssima il·lusió. Jo estava sentint i jo dia que gran era Fernando. No és que ho diga perquè estava llegint-ho, jo també, al igual que la majoria, quasi tots els que estem així, hem tingut la gran sort de compartir en ell. Jo estava des d'ací de lluny saludant a persones al que ell m'havia presentat. Jo també vaig tenir la gran sort d'estar 8 anys treballant de cap de servei d'educació i ell estava de cap de servei de psicologia. I han sigut moltíssimes les hores, moltíssim el treball que hem fet, muntarem també les jornades educatives, jo sempre ajudant-li, i ha sigut sempre un plaer treballar en Fernando. Crec que avui estem fent justícia, perquè en aquest poble una de les persones volgudes i d'unes persones que han deixat la seva empremta ha sigut Fernando Lluch. I jo no puc parlar de per separat si ha treballat més en el PQPI. Sé que des del PQPI, des del món educatiu, de tota manera, el món social, ha sigut una persona que avui encara la gent lamentem la seva pèrdua i crec que en això ja està tot dit. Enhorabona, família. Una gran persona heu tingut entre vosaltres i en Cullera es quedarà per a sempre. Gràcies. Molt bé, anem a passar a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Molt bé, a continuació se demana que puja a l'estrat la dona de Fernando, Juana Martínez Olmos, per a rebre la distinció en nom del seu home.
antes de fer-li entrega de l'escut d'or i el pergamino que acredita com a fill adoptiu, a mi també m'agradaria dir unes simples paraules. Crec que, conforme ja s'ha dit així, el currículum és molt extens. Però jo personalment he tingut l'honor de compartir en ell, dels seus 26 anys al servici de Cullera, 24 ha tingut l'honor de compartir en ell. I en aquests últims anys, en el que ja m'ha pillat en la responsabilitat de l'alcaldia, tinc que dir que ha sigut sempre una persona amable, s'ha dit la paraula senzilla, molt senzilla era, però era una persona il·lusionada. Era una persona en què la sonrisa delatava que tot el que estava fent ho feia amb moltíssima il·lusió i sobretot sabent que era molt profitós per a moltíssimes persones. I moltíssimes persones es tractava d'aixos jovenets, d'aixes persones jovens, d'aixos xiquets en els quals tots podíem i sabem i podem pensar que avui ja són persones i que portaran segurament el recuerdo d'aquest professor, d'aquesta persona que estava damunt d'ells, que parlava amb ells i que veia quina era la problemàtica que tenia i com es podia ajudar. Però, al mateix moment que feia tot això en els col·legis on estava, i a més com a cap del servei, a mi m'esperava a voltes en l'Ajuntament i tot això que avui s'ha llegit així, ell volia contar-me personalment en el meu despatx. Jo li dia a Fernando, em comenten alguna cosa els meus consellers al respecte. Diu, però jo és que tinc la il·lusió, alcalde, de contar-te-ho a tu. Sentem allí, en el silloneix que tenim allí en el despatx, Juana, em contava quins eren els projectes, què és el que volia fer, com ho volia fer. I si alguna volta trobava alguna dificultat, l'únic que eixia de la meva boca és Fernando, fes el que tingues que fer, que tens tot l'apoyo d'aquest Ajuntament. Quan una persona va en el cor en la mà i és un gran professional, com ha demostrat Fernando, jo penso que no li se pot negar mai res. I així no ho tenia. Una proposta contínua de millorar. Això era Fernando, proposta contínua de millorar, de compartir, junt amb el seu equip de gent en l'Ajuntament, feien possible que es portaren a cap tots aquests projectes i tot el que ell significava que era el millor per poder tirar avant. Però, a més, estava orgullós sentint i pensant que des de la corporació municipal i per unanimitat tots volíem que seguira treballant i que seguira tenint aquesta il·lusió. El seu treball era bo per als ciutadans, per als veïns de Cullera. Crec que fins inclús molts professors que jo he tingut també l'ocasió de parlar en dia, no a soles està ajudant els xiquets, està ajudant-nos a nosaltres. És una gran persona i un gran professional. Aquesta mateixa unanimitat ha valgut perquè ara avui estiguem tots així presents i que el poble de Cullera, en la màxima representació que és el seu consistori, hagin decidit nomenar-lo fill adoptiu. Si hem tardat ha sigut perquè l'equip ha volgut extractar el màxim possible tot el seu currículum, tot el seu treball. I una volta acabat, estem així en aquest acte, Juana. Aquest acte que per mi personalment és un orgull. Ja dic que l'orgull d'haver compartit, però l'orgull, en aquest cas també com a alcalde, de que aquest acte pugui fer-se i sobretot rendir-li homenatge a una gran persona. Si era un gran professional, jo tinc que dir que era una gran persona. Sempre dispost a ajudar, sempre dispost a col·laborar, sempre dispost a dir, alcalde, que no n'hi ha ningú problema, que anem a tirar davant això, allò i l'altre. Pues adelante, Fernando, lo que tu cregues anem a fer. Però, sobretot, sempre m'esperava en la porta de l'Ajuntament per contar-me tots aquests projectes. A part de que ho contava, diguem, als seus consellers que tenien baix la seva responsabilitat, tenia la il·lusió de contar-me-ho personalment. Jo això li ho he agraït sempre. Sempre li ho vaig agrair a Fernando, perquè estava primer enterat de primera mà, però sobretot veia que aquesta il·lusió era de gran servici pel nostre poble. Per tant, per mi és un honor, Juana, Fernando, Pablo. Hem tingut la desgràcia d'aquest fatídic 13 de julio de 2011 perdre una gran persona, un gran professional. Però vos dic que en el record i en el cor de tot el poble de Cullera teniu el teu home i el vostre pare en el més alt que pugueu
dir d'una persona. I sobretot el ser una persona que no seguem de Cullera. Avui el poble li diu fill adoptiu de Cullera és perquè aquest reconeixement no és a soles de la corporació, sinó és de tot el poble, de tot el món educatiu i de tot el món on ell ha estat present contínuament. Sinó que, Juana, l'enhorabona a tota la família de tot cor i sapeu que com a fill adoptiu les portes de l'Ajuntament, les portes del poble estan a la vostra disposició. I personalment, per mi és un honor, Juana, que puguis comptar amb mi per lo que necessites. I si jo puc ajudar-te, tindràs tota la meva col·laboració i ajuda. L'enhorabona, Juana, l'enhorabona, Fernando, l'enhorabona, Pablo, i a tots els familiars, i com no, al poble de Cullera, perquè és el poble el que guanya en estos 26 anys de servici als nostres ciutadans. L'enhorabona a tots. A continuació, i conforme li havia dit a Juana, per mi és un honor que avui puga tancar este acte, on li correspon a l'alcalde. Jo dic que avui la protagonista és la dona que ha compartit tants anys amb Fernando i que tant m'ha ajudat. Així que, Juana, tens la paraula. Gràcies. Ho vaig a fer en castellà. Gracias. Muchas gracias a Ernesto San Juan, alcalde de Cullera. Muchas gracias. Gracias al teniente alcalde, concejal delegado de Educación, Vicente Pérez Crespo, a todos y cada uno de los demás concejales y a cuantos habéis hecho posible que Fernando reciba esta distinción. Gracias en mi nombre y en el de sus familiares y también en el nombre de los que no están. No paro de pensar cuánto les hubiese gustado a sus padres estar aquí hoy, sobre todo a su padre. Gracias en nombre de mis hijos. Para ellos significa mucho este reconocimiento. Cullera supuso para Fernando un proyecto en el que estaba embarcado con toda su alma. Su proyecto. Los alumnos con dificultades, cada uno con su nombre, con sus anécdotas, siempre fueron únicos para él. Los programas de garantía social, las jornadas en las que se dejaba la piel porque había que traer a Cullera a los mejores y aprender de los mejores. Mis hijos y yo hemos podido percibir esa ilusión día a día, más bien noche a noche, cena a cena. Creo que Fernando es un ejemplo en muchos aspectos, en cuanto a su integridad, su responsabilidad, y a mí siempre me ha sorprendido su enorme sentido de la trascendencia. Gracias a su trabajo en Cullera, mis hijos han podido vivir la experiencia de tener un padre enamorado de lo que hacía, ilusionado siempre por mejorar, alguien convencido de que embarcarse en un proyecto y pelear por él con todas sus fuerzas es lo que hace que la vida tenga sentido. Todo esto constituye una herencia preciosa para mis hijos. Me hace muy feliz que la reciban, me hace muy feliz que esté pasando esto por ellos. Y espero que les ayude siempre en la vida, el ejemplo de su padre. Le agradezco de corazón a Concha Calabuch su iniciativa, porque gracias a esa iniciativa Fernando tuvo la posibilidad de trabajar y desarrollarse aquí en Cullera. Y como él decía, yo a Concha le estaré siempre agradecido. ¿Cómo le gustaría ver el trabajo que estáis haciendo en San Bori, Concha?
Gracias a todos los que estáis aquí por acompañarnos esta tarde y en este acto. Gracias a todos los que nos habéis ayudado tanto para llegar hasta aquí, a las secretarias, a Encarni, por su paciencia infinita con nosotros a la hora de recopilar toda la documentación, porque somos nosotros los que hemos tardado y no se lo hemos puesto fácil, porque subir a un armario a por el título era romperse y la hemos hecho sudar. Gracias a las compañeras y a los compañeros. Gracias por haber sido tan buenas compañeras y tan buenos compañeros y por haberle querido tanto. Sepáis que erais totalmente correspondidas y correspondidos. Doy fe. Muchísimas gracias a todos por habernos ayudado en estos tiempos tan difíciles. Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i de veres queda en el record una gran persona i ha sigut un honor per a aquesta corporació municipal dedicar-li este títol de fill adoptiu a don Fernando Lluch. Queda en el record, però queda un grato record. Moltíssimes gràcies a tots.